Hola, soc la Maria, comercial d'Immobiliària Espígol. Estem ben bé davant del Cap de Taialà i us ensenyaré un pis que tenim de 3 habitacions. Comencem per la que seria l'entrada. Ben bé entrant, tenim aquest petit rebedor, on a la dreta, la meva dreta, com podeu veure, tenim una cuina amb taula que s'hi pot menjar-hi, molt assolellada, ja que tenim finestra i una petita sortida que dona a tota una zona verda. Com podeu veure, aquí seria la sortideta que tenim, que es podria posar una taula, un parell de cadires i poder gaudir d'aquestes vistes. I tranquil·litat al mateix temps. Seguim a la cuina. L'estat de la cuina, com podeu veure, està molt bé. Continuem ben bé entrant. A davant hi tenim el menjador. En aquest cas és un menjador també molt gran, amb finestra, molt assolellat, aire condicionat també tenim, i a part també hi ha sortida per anar al balconet que us he ensenyat fa un momentet. Continuem aquí en el menjador, la zona de taula, i des d'aquí una altra perspectiva perquè podeu veure-ho millor, tota l'amplitud. Seguim al fondo i tenim la primera habitació, en aquest cas habitació individual, i al fons d'aquesta habitació hi tenen la zona de rentador. Llavors seguim, tenim un bany amb banyera, en aquest cas és d'origen però està molt ben conservat. Tot està molt ben conservat. Seguim una altra habitació, seria la segona, també important, exterior amb molta llum, i per acabar tenim l'última habitació, que com podeu veure és molt àmplia, també amb molta llum. Això seria tot. Espero que us hagi agradat. Per més informació contacteu amb nosaltres. Moltes gràcies.